I jo us llegiré només dos poemes. Un poema i una prosa. Un poema que dedica a la ciutat de Jerusalem en aquest tercer viatge on la sorprèn la mort, on ella ja va allà per morir perquè Europa no té lloc per ella, i després un petit text que va sortir com a diguéssim paper pòstum, però que va ser llegit en el moment del seu comiat, del seu enterrament, en aquest revolt de la muntanya de les Oliveres. El poema diu així: erro com a través dels mausoleus, és petrificada la nostra ciutat santa. Les pedres reposen al llit de les mans mortes, en lloc de les aigües de seda que jugaven enllà, flux, reflux. Abismes es guarden severs al viatger, que s'endinsa en les seves nits coagulades. Tremolo, no puc superar la meva por. Només si tu vinguessis, embolcallat amb un abric clar dels Alps, si albiressis l'hora crepuscular de la meva jornada, el meu braç t'envoltaria una imatge pietosa dels socors. Com abans quan patia la foscor del meu cor, els teus ulls allà, dos núvols blaus, m'arrencaven del meu humor ombrívol. Només tu, si vinguessis al país dels ancestres, diries com a una criatura: Jerusalem, sàpigues ressuscitar. Ens saluden els estandards vivent del Déu únic, mans que reverdeixen i sembren alè de vida. I l'últim text diu així: els meus poemes, declamats, desafinen el piano del meu cor. Si almenys fossin criatures que teclegessin palpejant sobre les meves rimes, no ho repetíssiu pas. Avui encara sóc la repetidora del darrer banc de la classe, com abans, però amb un cor tardà, engolit, un cor de 1002 anys que ja ha perdut el compte. Vagarejo aquí i allà. El meu cap vola com un ocell, estimada mare. Que ningú no em robi la meva llibertat. Si moro en qualsevol lloc a la vora del camí, estimada mare, vindràs i te m'emportaràs allà dalt fins al cel blau. Ho sé, t'emocionava veure'm planar tota sola pels aires i escoltant el tic-tac juganer del meu cor i del cor del meu fill estimat.